La línia R6 dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ens porta a Igualada des de Barcelona en 1 hora i 32 minuts. Pertany a la xarxa de via d'ample mètric d'FGC del Baix Llobregat i Anoia. Però és molt poc coneguda la lluita d'Igualada per portar el tren durant el segle XIX. Es van necessitar 2 intents fallits per connectar el centre de producció de pell més important del sud d'Europa amb la xarxa de trens. Tampoc és molt coneguda la lluita veïnal per salvar aquesta línia del seu tancament l'any 1976. Avui visitem Igualada seguint les passes de l'antic ferrocarril central català. Comencem! La línia del Baix Llobregat i l'Anoia comença a l'estació de Plaça Espanya de Barcelona. D'aquí surten els trens de la línia 8 cap a Molinou, la S3 a Can Ros, S4 Olesa de Montserrat, S8 a Martorell i S9 Quatre Camins, a més de la R5 a Manresa i la R6 a Igualada. La línia d'Igualada té uns 70 quilòmetres de recorregut, un total de 30 estacions en parada i una freqüència d'un tren cada hora per sentit, excepte en els moments de major demanda, quan s'afegeix al servei semidirecte R60 amb 21 parades. Preu del bitllet senzill, 9 euros i 15 cèntims. Aquesta línia va ser gestionada entre 1919 i 1972 per la Compañía General de los Ferrocarriles Catalanes. Aquesta societat va ser la suma de 3 companyies: el Camino de Hierro del Noreste d'Espanya, el Tramvía o Ferrocarril Económico Manresa-Berga i el Ferrocarril Central Català, el primer de tots en entrar en servei l'any 1893. Però la lluita d'Igualada pel tren comença al 1852, quan arriba la línia d'ample ibèric de la Companyia del Ferrocarril Tarragona-Barcelona-França, TBF, fins a Sant Sadurní d'Anoia. El 1862, un grup d'empresaris igualadins, encapçalat per Ramon Castells i Celestino Mas, i el polític navarrès Pasqual Madoz, van encarregar l'estudi del ramal de la via d'ample ibèric des de Sant Sadurní fins a Igualada. El projecte va fracassar, perquè no van aconseguir ni finançament privat ni la subvenció reial concedida per la reina Isabel II. El 1881 es va fer un segon intent per dur el tren fins a Igualada. Va ser el projecte del Ferrocarril Económico Igualada-San Saturnino de Noia, nom que rebia Sant Sadurní d'Anoia en castellà en aquella època. S'hauria de fer en ample mètric i el recorregut passaria per Vilanova del Camí, Capellades, Cabrera d'Anoia, Mediona, Sant Pere de Riudebitlles i Torrelavit. Un total de 33 quilòmetres que van trobar en l'alcalde de Vilafranca del Penedès d'aquella època, Hermenegild Clascar, el seu principal opositor. El projecte va ser desestimat el 1882. I així arribem fins a la nova estació d'Igualada, situada en el sud de la ciutat una mica lluny del centre, en el punt quilomètric 1.4 de la línia Igualada-Martorell. L'estació original, de 1893, estava on avui hi trobem el parc de l'estació, i les vies passaven per l'actual passeig de Verdaguer. El tren va arribar fins aquí impulsat pel promotor, polític i enginyer de Reus, Pere Bover i Montseny. El nou projecte del ferrocarril central català estava pensat principalment per transportar les mercaderies fins a l'estació de Martorell, el que explica que moltes estacions d'aquesta línia estiguin relativament lluny dels centres urbans. El 29 de juliol de 1893 va entrar en servei el primer tren entre Igualada i Martorell, així com la concessió per 99 anys de l'explotació de la línia. Igualada és una ciutat petita o un poble gran, segons es vulgui mirar. L'impacte del tren el podem veure a les cases monumentals situades a banda i banda de l'antic camí del tren. Si voleu visitar la ciutat, us recomano que no us perdeu la Basílica de Santa Maria d'Igualada, construïda al segle XVII i que mescla diferents tipus de construcció. La darrera reforma d'aquesta basílica data de 1990. Al carrer de Santa Anna podeu trobar un tram de l'antiga muralla medieval de la ciutat i el portal de la Font Major.
I molt a prop d'allà, a la zona del Rec, per on passa el riu Anoia, hi trobem el Museu de la Pell d'Igualada i el Rec Comtal, on s'hi celebra un festival de moda molt important. Des dels seus inicis, el 1893, la línia d'Igualada va ser una de les més deficitàries de Catalunya i també de la Companyia General dels Ferrocarrils Catalans. La situació es va agreujar moltíssim després de la Guerra Civil i especialment als anys 60 amb l'arribada del transport per carretera i la pujada del preu del combustible. La línia d'Igualada no es va electrificar fins als anys 90 i arrossegava problemes estructurals molt importants. Amb la fallida de Ferrocarriles Catalanes al 1972, FEBE es va fer càrrec de tota la companyia i va tancar el tramvia entre Manresa i Berga. Si voleu saber més d'aquesta línia i del carrilet de Manresa, l'actual R5 de Ferrocarrils de la Generalitat, teniu un vídeo dedicat a aquest tren. Us deixo l'enllaç a la descripció. 2 anys més tard, el 1974, FEBE va anunciar el tancament de la línia d'Igualada. Però el 1976, els veïns, contraris al tancament, van fer una gran marxa a peu des d'Igualada fins a Martorell per exigir la continuïtat del servei i garantir-ne el futur de la línia. El 9 de setembre de 1979, la línia d'Igualada, així com tota la xarxa de via mètrica de Ferrocarriles Catalanes, va passar a mans de la Generalitat de Catalunya. I quin és el futur d'aquesta línia? Sota la direcció de FGC es va procedir a electrificar la línia i reduir el temps de viatge de més de 2 hores al temps actual. Però la gran assignatura pendent amb Igualada és acabar amb la via única des de Martorell, millorar les freqüències i millorar un traçat amb moltes corbes que segueix el curs del riu Anoia i que obliga els trens a circular molt lentament. L'única solució sobre la taula, igual que a Manresa, és soterrar en lloc d'invertir per millorar. Garantir el futur de la línia implica reduir el temps de viatge i ampliar les freqüències. En aquest cas, soterrar només implica carbonitzar fons públics per amagar a sota terra que la línia d'Igualada i també la de Manresa mereixen moltíssim més. I tu, què en penses del futur de la R6 a Igualada? Creus que el soterrament serà bo o dolent? Deixa'm els teus comentaris, subscriu-te, dona'm un m'agrada i si t'ha agradat, comparteix aquest vídeo perquè és la millor manera d'ajudar a aquest canal. I sense més, ens veiem en el proper tren.